d'entrevistes en profunditat que fem des de la secció de Talent Cambrilenc de Revista Cambrils a persones destacades del poble o vinculades al municipi, avui hem volgut parlar amb la cambrilenca Pilar Casas Rom, cap de l'àrea del Servei d'Assistència al Ciutadà de la Diputació de Tarragona. La Pilar va començar a treballar a l'Ajuntament de Cambrils, ocupant durant molts anys la plaça de tècnica de l'àrea de cultura. Actualment dirigeix un departament de 400 professionals de l'administració i gestiona el 20% del pressupost de la corporació. Amb ella hem volgut repassar l'actualitat de Cambrils i l'anàlisi d'una trajectòria de 45 anys de servei que engloba pràcticament tota l'etapa democràtica dels ajuntaments i de la Diputació de Tarragona en l'àmbit de la cultura i de l'educació. Per tant, ens dona una visió molt àmplia del procés que ha seguit l'administració al llarg d'aquests anys. Pilar, fem una mica d'història personal. Com recordes el Cambrils de la teva infància i de la joventut? Doncs mira, jo vaig néixer l'any 1957 i els 3 primers anys vaig viure al Parc Samà perquè els meus pares eren els masovers d'allà dalt. I clar, jo tinc un record dels meus primers anys, de fet el tinc el record a través de la que m'explicaven els meus pares i a través de les fotografies que encara tinc, doncs al Parc Samà, vull dir res, en ple aire lliure i en aquell espai tan bonic, no? Nosaltres de fet vivíem en un mas, no vivíem evidentment al Parc Samà, sinó al mas al costat. A l'any 1960, és a dir, al cap de 3 anys, ens vam traslladar, els meus pares havien comprat un terreny, es van fer una casa i ens vam traslladar al barri de l'Eixample. Clar, de fet he viscut fins que em vaig casar al barri de l'Eixample i el record és extraordinari perquè he viscut tota l'evolució del barri des que només hi havia 2 o 3 primeres cases, la Pepita Vidal al costat nostre i la Mercè Calabuig i després també els Belda, és a dir, he viscut tota aquella evolució. El carrer General Prim primer era un carrer que feia alguna pujada i baixada, doncs la nostra infància junt amb la Norinoia, per exemple, la infància era d'estar per allà amb la Magda Sallarès, de passejar per allà, passejar per Cambrils, anar en bicicleta, jugar allí, el camp de futbol de darrere que hi havia al barri de l'Eixample, que ara evidentment ja no hi és a dir, he viscut tot el procés d'urbanització, per tant, és una infància molt agradable. Pensa que Cambrils als anys 60 tenia, i segur que ja tots ho sabeu, 4.761 habitants, i quan jo ja vaig tenir 18 anys, l'any 75, eren prop de 10.000 habitants. Llavors, clar, l'evolució és una evolució increïble, no? Jo he viscut els inicis del turisme, recordo molt clarament els inicis de la gastronomia. El meu pare, que era pagès, doncs baixàvem en bicicleta i jo anava amb ell darrere de la bicicleta i portàvem maduixes al restaurant del Joan Gatell. Clar, això és un record impagable, no? Recordo les tartanes, recordo tot el que va ser els començaments de Cambrils i del turisme i de tot el creixement de la riquesa, una part de la riquesa que ara ens fonamenta el poble, no? Llavors, la veritat és que van ser uns records molt feliços i molt agradables, no? Banyar-nos a la platja aquella del Cara i el Club Nàutic, que encara hi havia els eriçons, que et passejaves per allà, que et quedaven algunes taquetes de quitrà, etc., no? Llavors jo, el que sí que molt aviat, als 11 o 12 anys, com que a casa meva eren pagesos, jo el que vaig tenir clar és que havia d'estudiar i que m'havia d'espavilar la vida si no volia quedar-me a fer de pagesa o a viure del que en aquests moments es pot viure a Cambrils, del turisme. I per tant, doncs, d'alguna manera vaig tenir clar això, que havia d'estudiar i que m'havia d'espavilar, no? I si alguna cosa recordo molt és l'estima que tenien els meus pares, sobretot el meu pare, per la terra. És a dir, jo sempre li deia com és que t'agrada fer de pagès, no? I ell em deia, mira, és que a mi m'agrada molt plantar una planta, regar-la, cuidar-la, o les plantes, evidentment, i veure com creixen. I potser aquest sentit de la constància, aquest sentit de cuidar perquè creixi el millor possible, és el que jo ara me n'adono, reflexionant sobre la vida i la trajectòria, doncs te n'adones que aquest sentit de cuidar les coses, de cuidar les persones, perquè tothom tregui el millor de si mateix, és una cosa que s'aprèn des de molt petit, no? I te n'adones de la importància d'on vius des de petit, de com et cuiden, és a dir, de com vas creixent i de les amistats que tens. Realment
Molt bé. Que crea la base Sento pel molt bé. futur. Sí, exacte. Sí, Llavors, a partir de la teva joventut ja fas els estudis. Quina formació Sí. acadèmica tens? Sí. Començar per Cambrils, no? Bueno, I després doncs, ja... començant per Cambrils. Jo vaig anar a col·legi a les Germanes Badruna, al Col·legi Badruna, i també, la veritat és que jo devia ser una bona alumna. No recordo tenir res que m'anés malament. El propi de l'adolescència i el propi de la infància i de l'adolescència. Recordo, per exemple, la germana Rosa, que cantaven, que teníem un grup. Recordo la germana Ramona, que era molt petita i molt, a més, a la vegada molt exigent, però molt agradable. Jo només puc parlar que ve del Col·legi Badruna, la veritat, i la prova és que els meus fills també hi han anat. Vull dir que realment em sembla que va fer una funció molt important al centre i la continua fent junt amb els altres centres. Evidentment, Cambrils ha crescut molt. En el seu moment doncs, només hi havia el Badruna, la Salle i el col·legi públic, no? I en aquell moment doncs, jo vaig anar al Col·legi Badruna i allí van sortir doncs, totes les amistats que després hem anat continuant. Vull dir que realment aquesta va ser fins als 11-12 anys. Després vaig anar a l'Institut Pons d'Icart aquí a Tarragona i després, com que jo ja tenia clar que volia estudiar, no podia anar a Barcelona i a partir de l'oferta educativa que hi havia a la Universitat de Tarragona, que en aquells moments encara era la Universitat de Barcelona, doncs vaig decidir estudiar de tot allò que més m'encaixava, que era, en aquest cas, educació, pedagogia. Vaig fer Ciències de l'Educació i quan vaig del 75 al 1980 i després jo vaig sempre, des que vaig començar, des que vaig tenir 14 anys, que he treballat i estudiat. I a partir d'aquí doncs, he anat fent i he anat creixent en aquest sentit, treballant i estudiant. Llavors, l'any 77 ja vaig començar a treballar a Cal Joan Serra, a l'agència, a la gestoria de Cal Joan Serra, i el recordo molt, i tinc agradable, també era una persona molt exigent, però em va ensenyar moltíssim. I m'agradava la feina que feia, també. A mi m'agraden les feines. I a partir d'aquí doncs, vaig acabar els estudis del 75 al 80, vaig continuar treballant i vaig fer el doctorat i em vaig doctorar en pedagogia amb una tesi doctoral que tractava sobre l'educador social i el dinamitzador social i cultural, i és a dir, tot el que fa referència a l'educació per fora de l'escola, processos educatius i de dinamització cultural fora de l'escola. Clar, jo en aquells moments ja treballava a l'Ajuntament de Cambrils i vaig agafar aquest camp d'estudi de la tesi doctoral. La veritat és que és tot un repte això de fer una tesi, perquè a partir d'unes pàgines en blanc vas veient què és el que surt i a partir d'un tema que vas triar amb tu. A l'Ajuntament quin any entres? Mira, jo vaig entrar a l'Ajuntament l'any 1977. Vaig fer unes primeres oposicions d'auxiliar administratiu, al cap d'una setmana unes altres de funcionària d'administratiu i les vaig aprovar, totes dues. Vaig ocupar la plaça d'administratiu. I això del 77 i el 82 ja, és a dir, entre el 77 i el 82, l'any 80-81 es va convocar una plaça de tècnic de cultura i jo m'hi vaig presentar i a partir d'aquell moment doncs, ja vaig fer de tècnic de cultura a l'Ajuntament de Cambrils. Sí. Llavors, com va ser el salt a tècnica de cultura de la Diputació? Bé, a veure, a la Diputació es va produir una jubilació d'una persona que portava tota l'àrea de cultura i sobretot d'ensenyament, no? I en aquells moments els polítics d'aleshores van tenir la visió de convocar una plaça també de tècnic de cultura. Per què? Perquè pogués portar d'una forma, doncs, també cobrint una baixa que hi havia hagut de jubilació, perquè pogués portar tota l'àrea de cultura. Però sí que és cert que a vegades s'ha de tenir aquest encert de convocar aquestes places. Va ser per un concurs de mobilitat interadministrativa. Llavors això vol dir que presentes tota una memòria, és a dir, que ja has de ser funcionari d'una altra administració pública per presentar-te i qualsevol administració local, i a partir d'aquí presentes una memòria, hi ha un tribunal i diguéssim, es fa l'examen, no? I l'examen era un pla d'acció cultural per la Diputació de Tarragona. I llavors jo m'hi vaig presentar i vaig guanyar i no sabien el que van adquirir, però bé, ja fa 25 anys que sóc a la Diputació de Tarragona, sí. Quines principals diferències vas trobar de l'administració local, en aquest cas l'Ajuntament de Cambrils, amb una diputació supramunicipal com és la Diputació? Clar, sempre un pas d'una administració més petita a una administració més gran
doncs suposa que hi ha una organització més sòlida, és a dir, la Diputació de Tarragona està organitzada, i estava també en el moment en què jo vaig entrar, d'una manera molt sòlida, amb grans professionals, també hi són a l'Ajuntament de Cambrils, això no vol dir que no hi siguin a l'Ajuntament, també hi ha bons professionals, però clar, una Diputació d'alguna manera té un cos tècnic molt important. Això per un cantó, però per altre cantó, un ajuntament, qualsevol ajuntament que sigui, té un avantatge que no té una Diputació. L'avantatge és que tota l'acció que tu fas en un ajuntament, per bé i per mal, resulta que la tens i veus el resultat d'una manera molt immediata. És a dir, veus el resultat de les accions que fas. Si tu organitzes una festa d'un arbre, o organitzes uns cursos d'estiu, o organitzes un premi de pintura, per exemple, veus el resultat molt directe i la gent et fa saber les coses d'una manera directa. És a dir, el contacte amb el ciutadà és el 100%. Amb una Diputació aquest contacte no és tan directe. Tot i que el càrrec que ocupo, doncs tinc un contacte molt directe també amb els ciutadans, però no tant. Perquè els nostres clients, entre cometes, són més els ajuntaments i també la ciutadania, però d'una forma tan directa. Llavors, és enriquidor passar d'una administració a una altra, sigui quina sigui, o d'una feina a una altra, el que fa és que et motiva molt més, perquè clar, jo vaig estar a l'Ajuntament de Cambrils del 1977 fins al 1997, és a dir, va fer per casualitat, vaig estar 20 anys justos allà. I la veritat és que, clar, un gran record, molt bonic, però que al cap de 20 anys doncs, començar a fer una altra feina t'il·lusiona i t'apassiona. La veritat és que la il·lusió encara la tinc ara, perquè no sé, això també deu anar amb les persones, però sí, la mobilitat entre les administracions públiques, entre els professionals de les administracions públiques, potser hauria de ser més freqüent del que és, perquè fa que puguis proposar nous reptes i que puguis exercir noves capacitats que tens, d'acord, evidentment, amb els encàrrecs polítics de cada moment, això és evident, però en aquest sentit la mobilitat interadministrativa segurament és una de les coses que podria facilitar la renovació i podria facilitar doncs això, que les persones desenvolupin el màxim possible en el seu lloc de treball amb energia renovada, que és el que importa. Sí. Tu has treballat a la Diputació des de fa anys, no has perdut mai la teva vinculació directa amb Cambrils. Tu que des de la Diputació tens una visió molt més àmplia de tot el territori del Camp de Tarragona. Com veus la cultura en el cas de Cambrils? Mira, per sort, a la demarcació de Tarragona tenim una gran quantitat d'associacions, de municipis que tenen associacions que impulsen l'activitat, en aquest cas cultural. A Cambrils també passa el mateix. A Cambrils hi ha moltes entitats, és a dir, parlo una mica abans de la pandèmia, després amb la pandèmia tot s'ha aturat una mica, però la represa està sent molt important. Per tant, aquesta vitalitat cultural que observem en molts municipis, a Cambrils també la té, i la té molt rica, perquè la té molt diversa. La té de cultura popular, la té d'associacions d'integració social, la té de teatre, la té de música. Jo veig que tenim una activitat cultural rica, veig que la gent s'il·lusiona i participa, i potser els reptes és que la gent jove continuï tenint aquest mateix ritme i que trobi els seus mecanismes per associar-se i per tirar endavant les seves activitats. És a dir, que en benefici d'un municipi, en benefici de les activitats públiques del municipi, no les seves pròpies, perquè, clar, si alguna cosa tenim com a societat el repte és diguéssim, aquests nadius digitals, que tot el dia estan amb el mòbil, que a vegades veus parelles que estan dinant i es comuniquen amb el mòbil. Dic, però si esteu un davant de l'altre, com és que no parleu, Llavors, clar, això és un repte que entre tots, les famílies, la pròpia societat i les pròpies organitzacions públiques també hi hem de treballar amb això. Fer prendre aquesta consciència de que el directe és molt important, que el directe i el dia a dia és a dir, i el contacte quotidià. És a dir, jo fa poc estava allí a la plaça de la Vila de l'Ajuntament i tot un grup de gent jove va venir per organitzar la festa major de la Mare de Déu del Camí. Doncs, a veure, hi eren tot gent jove, amb ganes, i cadascú portava el seu.
Per tant, aquesta vitalitat, això és el més important, aquesta trobada, perquè les ciutats, els pobles, quan la gent entra en contacte és quan es creen noves oportunitats i es creen, hi ha innovació, no? Hi ha riquesa. Per tant, aquests són uns aspectes que crec que tots hauríem de potenciar i de fet es potencien, no? I els ajuntaments, les administracions públiques hem d'estar al darrere i donant suport i al costat de totes aquestes iniciatives perquè la gent pugui tirar endavant, no? És a dir, hem de fer allò que no fan els altres, però sobretot hem de fer que es pugui fer, no? Hem de posar les bases perquè es pugui fer. Com veus en general el mapa d'equipaments culturals de Cambrils? A veure, és un tema delicat en el sentit de que des que jo vaig entrar a treballar a l'Ajuntament sempre dèiem hem d'anar treballant en el mapa d'equipaments culturals i educatius. En el mapa d'equipaments educatius doncs s'ha anat treballant molt, en el mapa d'equipaments culturals també s'han anat construint diferents equipaments, com en altres municipis també de la demarcació de Tarragona, doncs hi ha mancances, és a dir, a tot arreu hi ha mancances, perquè no és fàcil construir un gran teatre, no és fàcil construir un teatre auditori o construir un equipament cultural, però sí que és cert que potser hi ha moments en què s'ha d'afrontar aquest repte, s'ha de tirar endavant i s'ha de mirar de veure de quina manera entre tots i amb consens es pot arribar a construir un equipament de referència pels diferents ciutats o pels diferents pobles, que en aquest cas a Cambrils tenim un que és el Teatre Auditori, per exemple, no? El tenim, jo el veig cada dia, vull dir, quan vull que allí a Cambrils, però no oblidem que no només és el Teatre Auditori, és el Teatre Auditori i és l'Escola Municipal de Música, perquè en el seu moment també es va dir que seria una cosa i l'altra. Penso que la funció de totes les municipalitats, de tots els ajuntaments, justament és aquesta funció, no? Dèiem abans, de donar suport, doncs ara és justament de facilitar que es puguin fer equipaments culturals i educatius, i això Cambrils ho ha sabut fer molt bé al llarg del temps, si mirem la trajectòria, ho ha sabut fer bé. Tenim reptes, sí, però com tots els pobles tenim reptes, per tant és qüestió de, en un moment determinat, dir molt bé, a veure, posem-lo en el mapa, aquest repte, anem a veure si el podem tirar endavant, doncs no sempre és fàcil, i menys ara, perquè aconseguir diners, ara i en temps enrere, vull dir, és un tema complex, però segurament que les administracions públiques també tenen programes de suport que en un moment determinat poden ajudar a fer que aquests equipaments culturals, no només Cambrils, sinó Cambrils i la resta de municipis, es puguin anar fent, es puguin anar completant, encara que sigui per fases. Vull dir que sí. Com veus en general Cambrils? Quins són els punts forts, els punts febles? Has fet alguna vegada l'anàlisi? A veure, en general Cambrils té unes grans oportunitats, perquè té molts punts forts Cambrils, té la situació, té la vitalitat de la gent, Cambrils és una mina. Cambrils, malgrat totes les crisis que tinguem, Cambrils tira endavant, d'una manera o d'una altra. Per tant, tenim una bona situació, tenim una bona agricultura, tenim una pesca que no n'hi ha tanta, però que també, és a dir, tenim un bon sector primari, tenim un sector que és el turisme, que és fort i potent i que va transformant-se, perquè ja tots ho hem vist, tota la gastronomia s'ha anat transformant, i és lògic, perquè tot s'ha d'anar transformant. Però sobretot tenim gent, tenim el talent de les persones a Cambrils, que hem passat de 4.700 habitants el 1960 a 10.000 al 75 i a 38.000 quasi ara. Doncs aquí hi ha una quantitat i tenim molts instituts, tenim centres educatius, per tant allí hi tenim molt de talent i la gent, Cambrils atreu a persones amb talent. Hem de ser capaços que aquestes persones amb talent participin en la vida ciutadana de Cambrils, participin de diferents maneres i puguin aportar el millor de si mateixos. Per què? Perquè no només han de viure i dormir i menjar i fer la vida personal, sinó que han de poder també fer aquesta vida social, que de fet la fan individualitzadament, però potser sí que hem de saber aprofitar aquest talent de les diferents persones. Ja ho sé que això és teoria, però jo sempre em sembla que hem d'aprofitar aquests talents. Llavors, això per un cantó. Llavors, Cambrils, això seria a nivell intern, per dir-ho d'alguna manera, no? I aprofitar el talent de totes les persones de Cambrils, però a nivell extern tenim una posició. Cambrils hauria de ser el nucli dur de la Catalunya, diguéssim, de la Costa Daurada Sud, per entendre'ns, no? Hauria de ser, però ens ho hem de creure.
Ens hem de creure que tenim potencialitats i que les podem explotar. Jo crec que entre tots hem de saber construir un projecte de ciutat. Un projecte de ciutat on es visqui bé. Si m'en preguntes, jo et diria, vull una ciutat on els ciutadans, les persones que hi vivim, tinguem silenci, puguem descansar bé la nit, no tinguem sorolls de males històries, no. Que siguem capaços de treballar en un sentit i en una direcció, perquè només quan es suma es multiplica, perquè és que realment el que importa és poder dir on som, quin Cambrils volem i com hi anem, com transitem cap a aquest Cambrils i que hi hem de portar tots, no? En aquest aspecte. Llavors, jo penso que ens hem de creure això i hem d'intentar fer aliances amb altres municipis del voltant que també diguéssim, que també són potents, però que nosaltres som com un brillant, que encara hem de brillar més, diguéssim, no? En aquest aspecte i en aquest sentit. I potser també això, sobretot fer una ciutat on es visqui bé i on s'hi treballi bé també, no? És a dir, ja tenim molts equipaments educatius, potser ens en falten alguns, és a dir, sempre falten coses en una ciutat, no? Però aquesta globalitat i aquest aspirar a tenir un model de ciutat en ment en el que puguem anar arribant, jo crec que això és una cosa que en aquests moments convé i que a veure, Cambrils no és qualsevol municipi, Cambrils és un dels més importants i haurem de recuperar una miqueta aquest fet que ens ho hem de creure també, perquè si no ens ho creiem, a vegades jo sento, no, és que tal municipi té més diners que nosaltres, sí, no és qüestió de diners, sí que també, perquè per fer coses s'han de tenir diners, però no només diners, s'han de tenir projectes sota el calaix, molts projectes. Si tu no tens un projecte no pots demanar una subvenció, si no tens un projecte, és a dir, no saps què vols fer, i si no tens un projecte vas tirant dia a dia, no, hem de tenir aquest projecte i jo crec que ha de ser un projecte consensuat de ciutat, no sé com es fa perquè és difícil, però sí, igual que tots els pobles, és a dir, jo que veig d'embarcació de Tarragona, a nivell cultural, veig també aquells municipis que des del primer moment van apostar per una línia i van apostar i van començar en petita escala, però sabien on volien arribar i això al cap de 30 anys es veu. I no vull parlar, però tenim municipis, exemples de municipis, no? Que han començat del no-res, que deien, no, si aquest municipi no, realment no és res. Doncs ara, arquitectònicament està molt bé, culturalment està molt bé, com aquests n'hi ha diversos municipis que aposten per la cultura, per l'educació, nosaltres també hi hem apostat, i no només per això, perquè a veure, nosaltres tenim sector turístic, l'hem de cuidar, al turisme li hem de donar un Cambrils net, li hem de donar un Cambrils agradable, amb espais verds, amb activitats d'oci, que és el que ja hi ha fent, però ara potser necessitem fer-ho d'una manera més ordenada, i més pensant en visió de futur i pensant en visió de que hem de recuperar aquesta centralitat i aquest lideratge, no? Que hem de continuar mantenint, recuperant i ampliant. És que dona la impressió a vegades que el polític el que fa és improvisar el dia a dia, no? Va posant pedaços dia a dia i no mira prou la projecció, potser, de cara a aquest futur, que pot estar 15, 10, 20 anys vista, no? I van matant temes molt a poc, sense una planificació a llarg termini. Almenys aquesta és una impressió que dona bastant des de fora. Mira, jo crec que treballar a mig i llarg termini sempre és molt complicat i s'ha de tenir molt clar. És a dir, i no passa només a Cambrils, o no dic que passi a Cambrils, sinó pot passar i passa a tot arreu. Inclús tots a la nostra feina a vegades treballem el dia a dia, perquè el dia a dia és tan potent i has de tirar endavant tantes coses molt concretes que costa tenir aquesta visió, has de fer un esforç i has de tenir jo diria que una consciència molt clara de necessitar aquesta visió de futur, de saber on som, de fer aquest exercici de saber on som i on es vol anar. I a partir d'aquí, on es vol anar, doncs és anar fent i transitant aquest dia a dia, orientant, reorientant, tampoc es poden fer uns canvis, és a dir, destruir tot el que s'ha fet fins ara, o ni al contrari, és a dir, tot el bo s'ha de continuar mantenint. És complicat si no t'ho poses a l'agenda personal, col·lectiva, personal i col·lectiva, perquè, sí que són els polítics els que tenen aquesta responsabilitat, però també la tenim els ciutadans, aquesta responsabilitat de demanar que volem aquesta projecció, aquest exercici de dir on anem. Per això els processos a vegades de participació ciutadana són importants per ajudar a reflexionar, a que no és tant el resultat que també com el fet que la gent diu, home, doncs sí, hem de reflexionar allà on volem anar,
I en aquest allà on volem anar és un procés de reflexió col·lectiva. Sí que els partits polítics tenen l'encàrrec de tots nosaltres que hem votat, cadascú qui sigui, per fer una sèrie, diguéssim, d'accions, però realment és responsabilitat de tots. Passant ja més a la vessant més professional que ocupes, en aquests llocs, un dels llocs de responsabilitat més alta i tècnica de la Diputació de Tarragona, quina funció desenvolupes dins l'organigrama funcional? Mira, la Diputació de Tarragona és una organització que està molt estructurada. Tenim una organització tècnica d'11 àrees tècniques, d'11 àrees màximes de responsabilitat que agrupen tots els serveis, i d'aquestes 11 àrees n'hi ha 5 que són àrees que en diem finalistes, que són el servei d'assistència als municipis, el servei d'assistència al ciutadà, del qual soc la directora d'àrea, per tant jo soc una d'aquestes 11 persones a nivell tècnic que té una màxima responsabilitat tècnica en les àrees. En aquest cas, l'àrea del servei d'assistència al ciutadà comprèn 2 àmbits, el de cultura i el d'ensenyament. N'hi ha altres que són el servei d'assistència al territori, com és el de carreteres, per entendre'ns. Hi ha el BASE, que és l'organisme autònom de gestió d'ingressos, tots aquests que coneixem i que està pràcticament a tots els municipis de la demarcació de Tarragona, i el Patronat de Turisme. Aquestes són les 5 àrees finalistes, i després hi ha àrees de serveis més directes, que són tecnologies de la informació, recursos humans, polítiques d'ocupació i emprenedoria, serveis interns, regió del coneixement i projectes europeus, i després les àrees clàssiques de secretaria, intervenció i tresoreria. Per tant, jo ocupo una de les 11 àrees més importants a nivell tècnic de cultura i ensenyament, dels 2 àmbits. La responsabilitat tècnica jo reporto directament amb els polítics dels 2 àmbits, amb el polític, diguéssim, de cultura i el polític d'ensenyament, que en aquesta legislatura en tenim 2, tot i que ho coordina el de cultura, no? I també reporto directament a presidència, és a dir, una mica el report és aquest, i llavors hem de treballar molt conjuntament en aquest sentit. La Diputació sempre ha tingut la imatge de ser una institució molt seriosa, amb importants recursos econòmics. Quin pressupost gestiones des del teu departament en aquest moment? Sí, a veure, aquest any normalment, habitualment, gestiono entre un 18 i un 22% de pressupost inicial, és a dir, depèn dels anys hi ha més import, depèn dels anys hi ha menys import, però és habitualment del pressupost inicial una mitjana d'un 20% del pressupost, no? I sobre aquest any tenim un pressupost de 180 milions, llavors són diners. Pensa que l'àmbit de cultura no consumeix tant, però l'àmbit d'ensenyament consumeix molts recursos humans, en el sentit que tenim centres educatius que consumeixen molt de personal, que tenen un ensenyament molt individualitzat. Tenim centres de l'àmbit d'ensenyament, tenim centres d'educació especial a Tarragona, a Reus i a Tortosa, tenim el centre Alba de Reus, el centre Sant Rafael de Tarragona i el centre Sant Jordi de Tortosa. En total tenim entre 250 a 300 alumnes escolaritzats en etapes des de 2-3 anys fins a 21 anys en aquests centres, i la veritat és que fem una funció, els nostres professionals fan una funció increïble. No és una funció pròpia, però la tenim des de fa molts anys, perquè aquests centres van néixer des del propi territori, la Diputació els va emparar i els va crear en el seu moment, i per tant són uns centres en els que s'hi fa una funció educativa, i de persones que entren, potser que no saben caminar o que no saben menjar, doncs acaben tenint el màxim d'autonomia possible. Hi ha un aspecte educatiu i un aspecte també formatiu més conductual i més de vivència de la vida quotidiana. Per tant, tenim centres educatius d'educació especial, tenim escoles i conservatoris de música, que són les escoles i conservatoris de música de Tarragona, la de Reus i la de Tortosa. En total, aquí hi ha uns alumnats uns 800-900 alumnes, més o menys, en aquests 3 centres, que també tenim escola i tenim conservatori, amb moltíssimes activitats. Clar, és que aquí el personal és tot grup A1, són llicenciats, especialistes en música. I després també tenim les escoles d'art de Tarragona, Reus i Tortosa, en què són també el professorat també de grup A1. Vull dir que realment
tenim molt de talent a l'organització, tenim persones formades i molt de talent. T'ho deia perquè parlàvem dels recursos econòmics de la Diputació de Tarragona i per un cantó doncs, ja consumim molt de recurs a nivell d'educació, però també a nivell de cultura, en funció de les diferents legislatures es van posant més o menys diners, però tenim uns serveis que són més estables i més permanents, com tenim el Museu d'Art Modern, que això també ja consumeix una sèrie de recursos, és tota una inversió, i doncs, després tenim els programes culturals i la línia de subvencions que en cada legislatura doncs, es va incrementant en funció del pla de mandat de cada moment, però que realment s'ha incrementat molt des que jo vaig entrar aquí l'any 1997 fins ara. Ha anat fent una evolució molt important, no? Perquè ha anat ampliant la seva línia d'acció en funció de les demandes i en funció de les necessitats. Per tant, doncs, tenim això sobre entre un 20%, entre un 18 i 22% de pressupost inicial, però és que el pressupost final moltes vegades acabem tenint un 30% de gestió de pressupost. Per què? Perquè la tècnica, diguéssim, pressupostària fa que a l'inici només es consolidi, no, només es consignin una sèrie de línies i després es consignen, al març, abril o maig, es consignen altres línies econòmiques de subvencions per les entitats, de subvencions més importants pels ajuntaments, etc. Això en matèria cultural, vull dir que realment la Diputació està fent una funció important, l'ha fet sempre i la continua fent en aquesta matèria de suport cultural. No? Si t'hagués de dir, per exemple, unes quantes xifres, doncs a l'àrea del Servei d'Assistència al Ciutadà són unes 405 persones, fluctuant perquè també depèn del professorat, baixes i altes, però són 405 persones d'un total de 1.200. Per tant, tot això... 200 en tota la Diputació, 1.250, inclòs carreteres, inclòs els serveis d'emprenedoria i ocupació, que a vegades tenim plans d'ocupació, que això també és una nova línia que ha anat creixent, doncs, i inclòs tot el personal són entre unes 1.200 i 1.250 persones. Tot i així, el pressupost de la Diputació a nivell de recursos humans no és un pressupost molt elevat, és a dir, no consumeix molt en relació al global. Per tant, és un pressupost prou equilibrat que permet donar molts serveis. Val? I la veritat és que els dona. Per tant, tenim això, sobretot, penso que és un volum important, no? 405 persones, i a nivell d'activitats, pensa que pel Museu d'Art Modern nostre hi passen a l'any prepandèmia i passaven unes 33.000 persones a l'any. Tenim l'Auditori Diputació de Tarragona, que a l'Auditori hi passaven unes 25.000 persones prepandèmia. Ara estem recuperant els nivells, és a dir, ara ja estem tornant a recuperar tota l'activitat i tots els nivells, perquè, esclar, hi va haver coses que es van haver de tallar com a tot arreu. Per tant, doncs, és important. Tenim prepandèmia, hi havia uns 2.400 alumnes, ara hi ha sobre uns 1.950, estem també recuperant aquest nivell d'alumnat de tota la demarcació, no? I l'impacte és un impacte molt fort. Sí, comentava que la Diputació de Tarragona, justament a través de l'àrea del Servei d'Assistència al Ciutadà, és la que més a prop està dels ciutadans i és la que més serveis directes presta. Perquè què prestem? Doncs, sobretot, fem subvencions per als ajuntaments per un cantó, per activitats, i també subvencions per inversions als ajuntaments, però la nostra, diguéssim, especialització són més aviat també tot el que fa referència a entitats culturals i d'interès ciutadà. Tenim una línia que és 1,5 milions d'euros per tota la demarcació de Tarragona, entitats socials, que hi ha 750.000 euros per tota la demarcació de Tarragona per projectes socials. Tot això bé, la línia d'entitats socials ha sorgit arran de la Covid. I també tenim la línia d'activitats singulars per entitats esportives, i això pel que fa a activitats, però també aquest any s'ha obert una línia que hi havia estat anteriorment, abans de la Covid i ara s'ha recuperat, d'inversions per entitats de tot tipus, perquè puguin fer petites compres, petites reparacions o petites millores en inversions. Per altre cantó, des de la Covid hi ha una línia que s'ha creat nova, que és una línia molt important,
que és que en aquesta línia, en aquest propòsit que té la Diputació de fer que la demarcació de Tarragona sigui un espai habitable i que la gent hi visqui i pugui treballar i que es pugui procurar el benestar de les persones, doncs des de la Covid es va veure que hi havia una línia molt important que era donar suport a tot el que seria la producció cultural de les empreses i petites empreses de la demarcació de Tarragona, petites empreses culturals. I es va crear una línia d'1.650.000 euros. En el seu moment, a l'any 2020, per dèficit Covid, és a dir, per tot el possible dèficit que haguessin tingut les empreses culturals per haver de tallar les seves activitats, i per projectes. L'any 2021 aquesta línia va evolucionar i és per projectes, per producció, per projectes, activitats i producció cultural. Hi poden entrar tant festivals de les empreses, de les petites empreses que organitzin, com activitats, diades o activitats culturals puntuals, sempre en benefici públic de la demarcació de Tarragona, i també produccions audiovisuals o produccions de llibres, etc. Aquesta és una línia que això l'any 2021, i l'any 2022 també hem convocat aquesta línia i l'hem ampliat, no només per activitats que es puguin fer durant l'any de les empreses en benefici de tota la demarcació, sinó també per produccions i per gires o circuits que ells mateixos, que aquestes empreses puguin organitzar, de tal forma que la inversió d'1.650.000 euros que la Diputació fa en aquestes petites empreses pugui revertir en la pròpia demarcació de Tarragona a partir de diguéssim, oferir activitat cultural. És a dir, hi ha experiències interessants, com ara, per exemple, una que es va fer i que continua des del primer any i continua, i aquest any crec que també s'està fent, és de residenciar, és a dir, de fer actuacions artístiques d'alt nivell, de petit format, a les residències de gent gran. I això realment, quan ho veus, doncs, home, els diners que s'inverteixen a nivell públic reverteixen a la pròpia demarcació i reverteixen en col·lectius que han patit molt més la pandèmia o que s'han vist molt més afectats. I només cal veure la cara de felicitat de les persones quan et passa una agressió. Doncs això és com a molt reconfortant, veure que des de les línies de subvencions, que a vegades la gent diu, les subvencions no serveixen de la sí i no. Les línies de subvencions són unes línies de política cultural de subvencions també, perquè s'orienten cap a unes coses i potser no cap a unes altres. Em preguntaves com es dona a conèixer l'oferta cultural de la Diputació de Tarragona i a quins públics va dirigit fonamentalment els ajuts en aquest cas. Bé, doncs tenim tres tipus de públics molt diferenciats, que un és per un cantó els ajuntaments, per l'altre cantó són les entitats sense afany de lucre i per l'altre cantó les empreses culturals. El que fa referència als ajuntaments tot això ha anat evolucionant al llarg del temps, i evidentment s'ha anat millorant, però en aquests moments es convoca una vegada a l'any, abans de convocar les ajudes, es convoca els ajuntaments a unes reunions i allà se'ls explica les diferents línies d'ajudes a tots els ajuntaments que hi volen assistir, però habitualment és majoritari. Això per un cantó. Després també, individualitzadament, tot aquell que pregunta, tot aquell que té dubtes, els diferents diputats i els tècnics corresponents estem tots a disposició. I pel que fa referència a les entitats, s'utilitzen tots els mitjans, com siguin els mitjans de premsa, les webs, els mails, les xarxes, etc. I darrerament a Cultura també hem fet uns mailings més personalitzats amb una informació. A vegades també els grups polítics també informen ells també de les diferents activitats, però que fonamentalment s'utilitzen tots els mitjans que hi ha a la base en aquests moments, tant d'atenció telefònica com de visites, com premsa, com webs i xarxes socials. Sobretot la web és on intentem fer una funció molt explicativa. I després intentem també que tota persona que ens truca a la Diputació de Tarragona, darrere de la trucada no hi ha un servei automàtic, hi ha unes persones que atenen individualitzadament. I això sí que és cert, almenys a l'àrea de cultura, que ens pren, cultura i ensenyament, ens pren molt de temps, invertim molt de temps en això, però és cert que intentem fer-ho perquè és la forma que la gent, que ens expliquem millor també. Quan un té un dubte, doncs realment l'hem d'atendre i per tant aquí estem per fer-ho. Però proactivament fem tota aquesta sèrie d'accions.
La Diputació sempre ha ajudat a la premsa local i comarcal, ja que estem a la revista Cambrils. Quina opinió tens sobre la funció que desenvolupa la premsa comarcal, en aquest cas, o la local, no? Sí. A veure, jo crec que és una funció molt important, perquè la funció que fa la premsa local i comarcal és una funció de proximitat, i en un món globalitzat, en un món on hi ha les grans agències i on tot el que ens ve molt filtrat, aquesta acció local és una acció importantíssima, primera perquè estem ben informats del que està passant i de crear opinió també, evidentment, és a dir, no només és informació, sinó que també és crear opinió. I per altre cantó, quan la premsa local i comarcal fa la seva funció, que és aquesta, també ha d'intentar fer-la i ho fa amb qualitat, i això també és bo, no? Quin és el repte, potser, de la premsa local i comarcal? Doncs que la gent jove hi participi, i potser tenim la universitat, és a dir, captar aquest talent jove, que és sempre el repte de les organitzacions, captar i incorporar talent i talent jove perquè puguin tenir oportunitats. La premsa local i comarcal, jo crec que el fet d'incorporar gent jove, no sé si és fàcil o no és fàcil, potser vosaltres des de la revista segur que ho sabeu més perquè esteu en el dia a dia, però quan entra gent jove amb ganes i amb idees, doncs simplement és anar orientant i donar-li aquesta oportunitat. És una forma d'integrar, de fer participar, no? Però per mi la funció és molt important, la revista ho sabeu, la revista a més heu fet un gran canvi també tecnològic, és a dir, heu anat, diguéssim que heu patit i heu anat superant les diferents etapes, que no és fàcil sobreviure des de l'any 53, si no estic equivocada, que la revista Cambrils està existint, però no la revista Cambrils, és a dir, tota la premsa local i comarcal està fent una funció important, per això també des de la Diputació se l'ajuda en la mesura del possible, però se l'ajuda també, sí. Des del teu departament també gestionen les escoles d'art, els conservatoris, com has dit. Quina aportació fan al mercat laboral i et consta que si hi ha molts alumnes de Cambrils? A veure, les escoles d'art, el mercat laboral, tenim uns cicles formatius molt competitius i complementaris entre si. Competitius vull dir que són moderns, que els hem anat actualitzant. Doncs hi ha disseny gràfic, il·lustració, disseny d'interiors, audiovisuals, videojocs, etc. I sí, a veure, la taxa d'inserció està al voltant del 30%, 30-35%, i volem incrementar-la, no és fàcil, perquè també el mercat també està com està, però realment és una taxa d'inserció professional important. I pensa, per exemple, que l'Escola d'Art de Tarragona tota la vida ha fet una funció molt important d'impacte en el territori. Jo sempre recordo, tenim un cicle que és un cicle clàssic de joieria, que molts dels joiers de la demarcació de Tarragona s'han format a la nostra escola d'art, quan anteriorment encara no teníem cicles formatius, sinó que era el pla anterior. És a dir, l'impacte de les nostres escoles és important, la taxa d'inserció és això que t'he comentat, sobre un 30, depèn dels anys, 30 i escaig %, és una de les accions que volem millorar i que volem continuar reforçant des dels propis centres educatius, i em preguntaves per si hi ha alumnes de Cambrils. Doncs alumnes de Cambrils, en concret a les escoles d'art Tarragona, hi ha al voltant d'uns 14-15 més o menys, a Reus n'hi deu haver al voltant d'un 8 o 9, depèn de les ofertes de cicles, en total sobre una vintena més o menys diguéssim cada any, i de les escoles i conservatoris, alumnes de Cambrils, tenim dues situacions diferents. Al Conservatori de Tarragona, alumnes de Cambrils, pràcticament n'hi ha pocs, perquè van a l'altre conservatori que tenim més proper a Cambrils, i en qualsevol cas a Reus, al Conservatori de Reus sí que hi ha més alumnes que van i que continuen després al Conservatori de Reus, més per la proximitat també. Per tant, sí que realment fem una funció important a nivell de territori. Sí. Com es porta la relació amb els polítics, que en molts casos canvien, la majoria dels casos canvien cada 4 anys, les institucions supramunicipals i les municipals, evidentment, també. Es deixen assessorar tècnicament? Sí, a veure, aquesta relació polític-tècnic al màxim nivell sempre és una relació a totes les administracions que és complexa, però ha de ser una relació fluida i de confiança,
perquè els polítics venen amb el mandat que han estat elegits, i no hem d'oblidar que són els polítics ells els que han estat elegits i porten una sèrie de qüestions i programes que volen realitzar, i el tècnic té un saber tècnic, un saber de l'organització i un saber com fer les coses, i també té un coneixement de la realitat. Per tant, en aquest diàleg que hi ha entre polític i tècnic, jo sempre he tingut la sort, l'extraordinària sort, que en tots els moments de treball, tant a l'Ajuntament com aquí a la Diputació, i sobretot aquí a la Diputació, ha estat un respecte increïble per el parer tècnic, però jo també tinc respecte en relació als polítics, perquè estan representant els ciutadans i, per tant, aporten una sèrie de qüestions, programes, d'accions que volen fer. En aquest diàleg, en aquesta relació de confiança, és on hi ha el trobar el punt d'equilibri i el punt d'orientar. Es deixen assessorar? Sí, perquè a més saben que tampoc assessorem coses que no han de ser. És a dir, ni uns són més ni els altres són més. És a dir, l'equilibri és el treball conjunt. Quan en una administració pública, qualsevol que sigui el nivell, es dona aquesta conjunció de polítics que aporten idees i que aporten programes i projectes perquè provenen de captar unes realitats, i que treballen internament amb els diferents grups polítics o el grup de govern, diguéssim, o amb qui sigui, tenen un projecte. Quan es dona aquest contacte i aquesta bona relació amb els tècnics i es complementa el projecte i es millora, això és molt potent. I aquesta bona relació entre polítics i tècnics a vegades explica molt l'èxit també de les organitzacions. A vegades el polític té un projecte poc elaborat o el tècnic té un projecte poc elaborat, però quan sumes les diferents sensibilitats i quan les poses damunt d'una taula, a mi m'agraden molt les taules rodones, perquè entenc que és l'espai on s'han de treballar les coses. I a partir dels consensos i a partir del treball conjunt és quan es pacta el que sigui i és la línia de treball pel futur. No hem de fer bolets a les administracions públiques, a qualsevol nivell, no l'hem de fer. L'important és tenir un projecte, uns projectes, tenir-los elaborats i tenir una trajectòria. És a dir, què és molt important? El per què fem les coses? Per què fem les coses? On som? On es vol arribar? I clar, un polític, quan arriba, els primers 4 anys, arriba i t'explica. Mira, vull fer això, això i això. I uf, quina barbaritat. O sí o no. O mira, espera't, a veure, parlem. Mira, la nostra competència, és a dir, aspectes legals, aspectes d'on som i ho podem fer o no ho podem fer. I a partir d'aquí vas construint conjuntament. És evident que depèn del tècnic i depèn del polític, però jo crec que els tècnics hem de tenir un gran respecte pels polítics i els polítics un gran respecte pels tècnics, que és el que tenim. I en tots plegats com a ciutadans hem de prestigiar les institucions i no les podem despreciar, perquè les institucions en la democràcia és el millor que tenim. I si les desprestigiem, ens estem desprestigiant a nosaltres mateixos. No podem parlar malament. Hem d'intentar millorar-les entre tots plegats, Sobretot això. És a dir, per què fem les coses? Quin és el nostre propòsit, el propòsit de l'organització? Per qui fem aquestes coses? És a dir, qui és el centre de la nostra acció? Què fem? Perquè el què no és, mira, ho vull fer. No. És a dir, primer, per què ho volem fer i per a qui ho volem fer. A partir d'aquí construirem el què. Són les grans preguntes, és que no estem inventant res. Què volem fer? Com produïm els serveis, que en aquests moments com produïm els serveis és molt important, perquè els hem de produir amb sostenibilitat, tenint en compte els ODS i tenint en compte que som un servei públic, que això és el que ens diferencia dels aspectes privats o de les empreses privades, però que tots els necessitem, públic i privat. I com prestem el servei, posant l'atenció, posant en el centre de l'atenció a les persones, a les organitzacions, als clients, en fi, a l'usuari, a aquelles persones que va dirigit al servei. I a més, després, evidentment, ho hem d'anar avaluant, això, perquè si una cosa que l'hem fet pensant que era molt bona resulta que és un fracàs, doncs potser és que no tenia sentit fer-la. I hem de saber revisar i replantejar el projecte o tancar-lo. No sé. Molt bé, Pilar, doncs fins aquí l'entrevista. No sé si volies afegir alguna cosa més. A veure, jo volia afegir només una cosa, que és que vaig tenir l'immens privilegi de començar a treballar a l'Ajuntament de Cambrils en els 77 i em va agafar en un ajuntament que quan vaig arribar vaig trobar un equip tècnic extraordinari, que va ser el Mario Viadel, el Jesús Coll, arquitecte, i la Maria Antònia Morató, a secretaria, que em van acollir i que em van fer part de l'equip tècnic i d'ells vaig aprendre molt. A partir d'aquí també hi havia un alcalde en aquell moment que per mi va tenir una visió important, que va ser tenir el model
almenys a nivell cultural, com a referent a França, a Orleans en concret, i una mica el model francès, i a partir d'aquí va voler intentar deixar marge per fer coses a nivell cultural de Cambrils. Evidentment no va poder fer-ho perquè era dels 70, jo venia del 77, però ho vaig captar tot això. I després amb la democràcia, amb els primers ajuntaments democràtics, la veritat és que va ser, sobretot amb el primer ajuntament democràtic, va ser perquè era un moment de construir, no? Estàvem construint un nou país, estàvem construint una nova ciutat i era una il·lusió global amb totes les incoherències que tenia i tots els mal moments, no? Però realment l'experiència de participar és un privilegi haver pogut participar en els primers ajuntaments democràtics i després haver pogut continuar a nivell tècnic donant suport, orientant i treballant colze a colze amb els diferents, diguéssim, equips de govern que hi ha hagut en cada moment i sobretot en els equips de govern que van saber continuar aspectes que ja sabien fer i en van saber d'innovar d'altres. No? Jo quan passejo per Cambrils i veig la biblioteca, veig la xarxa del Museu de Història de Cambrils, que és una xarxa que en aquell moment li vam donar, no? Josep Maria li vam donar una línia, veig els diferents equipaments culturals que s'han fet, no? I veig també els centres educatius, perquè en uns primers moments quan es va crear l'Institut del Centre Municipal de BUP amb el Jaume Badia, que vam estar treballant molt concretament. És a dir, tota una sèrie de realitats que jo les recordo perquè vaig participar en tota l'elaboració i que segurament totes les altres persones que hi ha hagut després veuen altres realitats i les que podem fer. Jo crec que l'important és aquest projecte de futur que puguem construir i que puguem ser una referència, com ja som, però incrementar aquesta referència. Molt bé, doncs moltes gràcies per les teves aportacions. Molt bé, gràcies a vosaltres i gràcies a tu especialment per tot. Moltes gràcies.